En aquesta aventura, al Temple del Sol, en Tintín, el capità Haddock i en Milú viatgen al Perú. Després d'escalar unes muntanyes altes, atravessar una selva espessa i creuar una cascada immensa, arriben a una cova. Ara us presentarem els personatges. En Marc farà de Tintín, en Martí de capità Haddock, i jo faré de narradora i de personatges secundaris, en Milú i en Zorrino, que és un habitant del Perú. El capità Haddock i en Zorrino retroben en Tintín. Content de tornar-te a veure, Zorrino. Tintín! Ah, Tintín! Zorrino passa molta por. Tu no ferit? Res, ni una esgarrinxada. He caigut a l'aigua i després, no ho sé, se m'ha endut un remolí i quan m'he sortit m'he trobat aquí, en aquesta mena de cova. I em sembla que per un atzar providencial he descobert una vella entrada al Temple del Sol. Una entrada probablement oblidada pels mateixos inques. Ja ho veurem. Però, Dimontri, s'allà dins deu ser més fosc que la gola d'un catxalà. Jo també m'ho pensava, però he entrat a veure. Les roques són cobertes d'una matèria fosforescent que escampa una certa claror. Hi anem? En Tintín, en capità Haddock i en Zorrino s'endinsen a la cova. Sobretot, gens de soroll. Siguem prudents. Em penso que no som gaire lluny d'entorn a sol. Apa, continuem. On anirem a parar? Continuem. I ja ho veurem. Oh, això és més greu. Al passadís hi ha enderrocs. Ja no hi ha manera de seguir endavant. Aquests terratrèmols freqüents en aquest país devien provocar les llavissades. I ara estem tancats. Fora que... Bup, bup! Bup, bup! Aquí hi ha una sortida! El Milú sembla voler indicar-nos quelcom. Jo diria que aquí hi ha un pas. Aguanta'm això, Zorrino. Miraré d'escorrer-lo. Podràs passar? Bé, ho espero. En Tintín s'enfila a una roca i intenta passar pel forat. Va bé? Per ara, sí. En veure el que hi ha a l'altra banda, en Tintín es sorprèn. Acabo de sortir en una mena de cova. Miraré si hi ha manera de... Oh! Déu meu, què passa? En veure que una cara l'està mirant fixament, en Tintín s'espanta. Jo, fa bo, oi? Vostè, parla català? No? Francès? Castellà, esclar. Tampoc? Do you speak English? Tampoc. En veure que la cara no li diu res, en Tintín s'estranya. Però jo diria que aquesta cara immòbil, aquesta mirada fixa, vols dir que... En tocar la cara, li cauen un munt de coses a sobre. Patua! Això que acaba de caure és tot el parament d'una tomba. L'hipòtesi d'un terratrèmol es confirma. A veure què hi ha a l'altra banda. En Tintín passa per un altre forat. I a l'altra banda hi ha 2 mòmies inques. Mòmies inques! Són ben dins una tomba. Si aconseguís de somoure aquesta pedra... Però tot sol no ho aconseguiré pas. Vaig a cridar els altres. Aquest no té gaire bona pinta. Ei, capità, Zorrino, veniu, us necessito. Ja venim. Passa primer, Zorrino. Després et passaré les carabines i els ponxos. Tu donar-me fusells, senyor capità. Aquí els tens. Aquí fusells, Tintín. Gràcies, Zorrino. Oh! Cambres dels morts, aquí! Sí, Zorrino, però no podem triar. Ah, ara em toca a mi. El capità Haddock s'enfila a una roca i passa per un forat. A l'altra banda, en Tintín i en Zorrino senten un soroll molt estrany. I s'espanten. Patua! És en Milú qui ha fet aquest soroll. Què vol dir això? Ja et dic jo, tenen ossos amb música en aquest país. Flauta dels morts, Tintín. Inques fabricar flautes amb ossos dels morts. Una flauta buidada dins una tíbia. I en Milú ja ho faig sense voler. I doncs, capità, què feu? Rana, llamp de llamp. Res, si això és una tomba. I això és divertit? Què voleu que us digui, capità? Ho hem trobat així. Escolta, és per presentar-me aquest parell de disfresses que m'has fet venir fins aquí? Diu el capità assenyalant les mòmies inques. No, capità. És per una altra cosa. Estic segur que estem arribant al final. Veieu aquesta pedra? Probablement provarem de fer-la tontollar. I, qui sap, potser al darrere... Qui sap? Doncs som-hi! A la una,
a les 2, a les 3... Hop! Va bé, s'ha bellugat. Tornem. A la 1, a les 2, a les 3... Hop! Després de molt empènyer, en Tintín, el capità Haddock, en Zorrino i en Milú aconsegueixen de fer caure la pedra, però no saben què trobaran a l'altra banda.